Davant de la situació que ens ha tocat viure, només tenim una sortida, lluitar. Cal que prenguem la iniciativa i portem la nostra lluita a tots els espais de la nostra vida. Des del carrer, des de les aules, des dels nostres llocs de treball. Cal que generem formes d'organització popular que ens permetin avançar cap a la construcció d'uns països catalans lliures, socialistes i antipatriarcals, així com avançar cap a una autèntica universitat pública i de qualitat. Així, i només així, trencarem d'una vegada per totes amb l'imperialisme dels estats capitalistes espanyol i francès. I ja per acabar, recordar la Laura, la Lola i la Marina, preses polítiques catalanes,